Església de Sant Jordi. Aquest temple està dedicat al patró de la ciutat, Sant Jordi. Beneït l'any 1921, és una construcció d'estil historicista neoromànic ideada per Timoteu Briet, amb una acurada decoració interior d'influència neobizantina. En el temple es ret culte a la relíquia de Sant Jordi i es conserven les imatges del sant, una èpica figura eqüestre i una altra policromada de Sant Jordi infant denominada el Xicotet, que són tretes en processó pels carrers durant les festes del mes d'abril. L'element més destacat d'aquest temple és el gran mural que presidís l'absis, obra del pintor Fernando Cabrera, que va deixar així plasmada la seva idea de la legendària intervenció de Sant Jordi, quan va acudir en auxili dels cristians alcoians durant el combat contra les tropes musulmanes de l'Asraq, l'any 1276. Eixe va ser el gresol espiritual que va il·luminar les reconegudes a nivell internacional festes de moros i cristians d'Alcoy.